Estiuejar en una casa a Formentera és una opció que cada cop té més pes entre els turistes. L'oferta és ben variada, des de cases petites a partir de 75 euros per a dues persones a habitatges amb capacitat per a una trentena amb un cost de 1.500 euros diaris. Al lloguer s'hi ha d'afegir la taxa que pagaran els adults i els majors de 14 anys. Per a les empreses dedicades a l'arrendament d'aquest tipus d'habitatges vacacionals, el fet d'estar regulat, diuen, no és un problema, al contrari. No trabajamos con viviendas que no declaren os beneficios del alquiler, porque eso nos facilita mucho frente a los clientes, nos da una cierta seriedad. Y segundo, la ecotasa no hay ningún problema, son 12 euros por adulto y noche. No és un problema econòmic per a la majoria dels clients. A Balears ja hi ha més de 300 establiments turístics que s'han inscrit en el cens de l'Agència Tributària i de moment no s'ha detectat cap incidència. La veritat que amb absoluta normalitat. I de fet, des de l'Agència Tributària, on s'ha fet tot via telemàtica, no hi ha incidència i s'ha destacat. Sí que és veritat que el telèfon que hem posat en marxa sona tot el dia, però bueno, era esperat el fet que hi hagués cridades. El termini per donar d'alta als establiments turístics es va iniciar el dia 1 de juliol i finalitzarà el 31 d'aquest mateix mes.